Una dona perduda. L'obra de Giuseppe Verdi, estrenada el 1853, explica la història de la Violeta, la Traviata, a través d'un viatge en el temps on repassarà tots els episodis de la seva vida. L'amor, el desamor, la noblesa o el sacrifici. Tots ells emmarcats en una societat classista i sense compassió. Per a la Violeta, l'amor és una renúncia a la seva llibertat, a les seves festes i als seus romanços esporàdics. I quan coneix l'Alfredo, s'enfronta a una decisió vital. Abandonar el seu estil de vida a la majestuosa París del segle XIX o mantenir la seva desenfrenada vida cortesana. En segon pla, una malaltia que apareix i desapareix. Quan més feliç és amb l'Alfredo, la seva fràgil salut no es ressent. Quan el pare de l'Alfredo, Giorgio Germont, la convenç perquè deixi el seu fill per ser una mala influència, la tuberculosi la torna a postrar en un llit. Avui en dia, l'amor romàntic de sacrifici i patiment ha quedat reduït a històries novel·lístiques. En canvi, aquesta òpera de Verdi va suposar una revolució, perquè va plasmar amb realisme la societat que l'envoltava i no el passat medieval, com la resta d'òperes de la seva època. Ara, arriba al Liceu de la mà del productor David McVicar, qui ens portarà de viatge a la complexa psicologia de cada personatge. Com acabarà la Violeta els seus dies? A. Sola, a un llit febril i ofegada en la seva pròpia tos. B. Entre els braços de l'Alfredo, qui renunciarà al seu prometedor futur per tornar al seu costat. C. Tancant els bars cada nit a la desenfrenada París del segle XIX. Ben aviat descobrirem el seu final.